just una breu presentació de Damià Pons. Vaig tenir la sort de poder tractar-lo assíduament durant un bon grapat d'anys a l'Institut de Llucmajor primer i després a l'Institut Joan Maria Tomàs, Maria Antònia Salvà, Llucmajor i Maria Tomàs. Bé, vaig poder constatar que en Damià tenia una qualitat que necessitaré llegir en el diccionari què significa aquesta qualitat i no en el diccionari del Covemoll perquè només dona la versió teològica. És un personatge carismàtic, té carisma. I carisma en el diccionari de la Gran Enciclopèdia Catalana diu que és la capacitat que posseeixen certs individus de conduir els altres i d'inspirar-los sense emprar la coacció ni els incentius materials, virtut de manar una munió de persones només per la força de la personalitat. Doncs bé, això és en Damià, un professor carismàtic, però no només això, moltes més coses. Hi ha un Damià poeta, tota la seva obra poètica està recollida en un llibret que se titula Els mapes dels escrits. Hi ha un Damià que és activista cultural, promotor de moltíssimes iniciatives a Campanet, però també arreu de Mallorca. Hi ha un Damià que és explorador, un Damià que és polític, un Damià, en fi, molts de Damians, potser estaria molt de temps parlant de totes les facetes que té aquest homenot a tenir nostres. Però tot això, tot plegat, totes aquestes coses que és Damià, fa que sigui un homenot. I necessit també una altra vegada llegir en el diccionari, o millor dit, en el Josep Pla, què és el que diu que és un homenot. Per mi un homenot és un tipus singular, insòlit, una persona que s'ha significat en una qualsevol activitat d'una manera remarcable. Bé, aquí hi ha persones que el coneixen gairebé tant com jo i que també el haguessin pogut presentar, o a lo millor que jo. És autor de dues dotzenes de llibres i de centenars d'articles sobre trajectes literaris tan variats com ha escrit sobre en Ramon Llull, en Costa i Llobera, en Miquel Sans Oliver, Llorenç Riber, per suposat, sobretot de Miquel Sans Oliver i d'en Llorenç Riber, però també d'en Santiago Rossinyol, d'en Blai Bonet, d'en Damià Huguet i Rosselló Ponce, Joan Torrendell, etc. És autor també d'aquest fullet, d'aquest llibret de l'Itinerari literari dels espais, campaneters, viscuts i escrits per Llorenç Riber. Per això els organitzadors d'aquesta diada van tenir clar des del primer moment que havien de fer tot el possible per comptar amb la seva col·laboració si volien que la diada fos completa. Quan li van demanar, no només va acceptar gustosament la proposta de fer-nos de guia o de visita als espais viscuts a Campanet, sinó que ell mateix s'ha encarregat de fer aquestes fotocòpies, de donar-nos aquestes fotocòpies i tan impagable, una cosa tan impagable que és la seva companyia des de les 9:30 del matí que com un clau m'ho ha acompanyat, com si fos un dels nostres, jo crec que és un amic dels Amics del Seminari, o un amic del Seminari, i des d'ara endavant l'adoptam com a amic numerari amb molt de gust. Aquesta generositat és només una petita mostra de la seva bonomia que escampa per tot allà on va. Damià, a més de ser un magnífic poeta, un gran assagista, un bon coneixedor de la nostra Mallorca i d'haver treballat per la generació de Mallorca i tantes altres coses, és sobretot un home bo, un home amable, d'aquells que ens parlava el bisbe avui en la seva homilia. Doncs Damià és un d'aquests. Se fa estimar i estic orgullós de ser amic meu i nosaltres podem estar orgullosos de tenir-lo. És evident que presenti un molt bon amic com en Miquel Jaume fa recomanable que el presentant no hi sigui, perquè si no se pot anar envermellint progressivament. Per tant, en Miquel i jo des del dia primer que ens vàrem conèixer a Llucmajor, ja tots dos era el 82-83, ràpidament varen saber que eren de la mateixa colla. I això és important, que és primer, no? Bé, molt bé, m'ha agradat moltíssim compartir amb vosaltres tot el dia. En principi això, amb
petit i molt senzill que se va elaborar l'any del 50è aniversari de la mort d'en Riber. En ocasió del 50è aniversari a Campanet, l'Ajuntament, l'Obra Cultural Balear, la revista, que són entitats que fan feina per la cultura del país a l'àmbit de Campanet, varen voler commemorar l'aniversari, varen fer unes jornades, en varen sortir uns llibres i també varen fer això, que va ser aquells dies el mapa que ens va permetre circular per espais, viscuts i escrits de Llorenç Riber. Malauradament, l'opuscle ja no n'hi ha en existència i ha hagut de funcionar en fotocòpies, però no passa res. Jo no sé vosaltres ara quina temps tenim disponible i no sé si hem d'acabar anant en el cementeri, que és allà on acaba aquest opuscle, una caminada que són 20 minuts per anar al cementeri, per tant jo no sé si això és possible. I tampoc no sé si és recomanable, tenint en compte que ho teniu tot, que anem llegint tots els textos d'en Riber, perquè això és un itinerari literari, i un itinerari literari vol dir que lliguen un lloc amb un text literari que fa referència en aquell lloc o l'explica, no? Això és el plantejament d'un itinerari literari. Aleshores, fixeu-vos que el primer punt se titula Visió de Campanet i se suposa que per això havien d'anar a la plaça del poble, per una raó. El Llorenç Riber, com vosaltres sabeu, descriu des de la part de darrere de casa seva, la part de Mallorca, dirien Reiguer Serra, no? On a partir de Sirè, que Llorenç Riber va néixer a una casa, que és aquesta casa, que és el número 4, però no és l'edifici actual, és una casa reconstruïda, etc. I per tant, aquesta descripció panoràmica que hi ha aquí, contemplació de les cases d'alguns dels carrers i places del poble, de carena de muntanyes, de la serra tramuntana, del poble de Moscari, Selva i Caimari, i de la planura per la qual discorre el camí vell d'Inca, el panorama que descriu Riber és el que es veia des de la part de darrere de la casa on va néixer, situada al costat del convent de les monges agustines, ben davant la part oest de l'església parroquial. Per tant, aquesta descripció que hi ha aquí és la descripció de la Mallorca que se veu darrere la casa de Llorenç Riber, no? Era calent i bategant com una gran bèstia viva, era dolça de tocar com un moll vell, i vegada i fresa d'anys antics, era tot ell un refugi de vida ardent. En cada clivella hi havia un niu, hi havia un... I aquí de dins és allà on hi havia l'escola, a la qual en Riber va anar i que recrea també en aquell apartat de la Minyonia, no? La Casa de la Vila, construïda entre el 1879 i el 1889 a partir d'un projecte d'arquitecte Joaquim Pavia, vist des de l'exterior, a l'interior de l'edifici s'hi ubicava l'escola que la memòria de Riber evoca com a profundament desarrelada i castellanitzadora. Recordeu que aquí és allà on neix aquesta idea de com separar les fulles vives dels arbres i les fulles mortes dels llibres, no? El silenci que és la bou de Mallorca, aquesta frase és molt guapa, el silenci que és la bou de Mallorca o lliga tot. I el panou que fa una aranya quan creix. Les balsies, les getes negres, pendeixen els aires clars. Tot calla com si fos immergit dins un estany d'èxtasi. Solament remoreig amb un remoreig de xans nou, l'escola que és nova i clara i és instal·lada a la casa de la vila, gran i blanca, sobre el remat de les cases baixes, del color de pa amb oli. Aquesta és la casa que va comprar Llorenç Riber l'any 1942, i d'en Can Dous, i en aquesta habitació d'aquí, no, la del mig, hi ha el seu despatx.
tota remorosa de les aigües recents, de sot tan alçat al vol amb una gran novació tales. Són anats a perdre's entre les pàl·lides oliveres i els penyalars grisants. Mentre la vegetació ferèstega d'alzines i de pins s'aferra a les galtes del coster, la vall és una garlanda d'arbres afrenellats i triomfa la verda pompa dels tarongers. Les parres s'hi mariden amb els oms, els pollans s'agiten amb una tremolor nerviosa, els xiprers hi fan processons en rengleres fosques i encaputxades, o plegats a redals de dos en dos o de tres en tres, parlen ells amb ells de coses de l'eternitat. Damunt cada turó, una masia seu amb un repòs de Madonna o de Masovera. Cada masia serva el seu nom aràbic, Santiani, Montnabo, Gabellí, el nom de les diferents possessions, però reben una gràcia clàssica de les oliveres àtiques i de la murta de Venus que aquí creix espontània i abundant. Aquesta murta espessa em donarà un coixí viu i perfumat, més blanc i dolç que la son. El silenci, que per tot arreu és una cosa morta, és aquí una cosa vivent i vigilant. El ritme en l'insecte i l'ocell, el fa bategar la paraula alada de l'home. Mai la paraula no és tan alada com quan pren la forma de cançó. I de cançons que acompanyen el treball humà, tota la vall en ressona. Però la trobareu molt més ampliada aquí, en aquesta biocronologia d'en Riber. Els dos poemes finals, n'hi ha un que se titula On vull morir, que el va escriure l'any 1904. La primavera, al món, l'entrada que vaig fer. De ma infantesa el temps corria passatger, com l'aigua per la torrentera, on feien flotar la murta i l'herbossera, ombra i efluvis de verger. Ara, en mon poble blanc, tot riu i tot verdeja, i lluny del niu de flors sospira i voleteja el pobre ocell que em va sortir. Déu meu, que la nostra mà, per sempre beneïda, tan prou hauré tastat l'amargor de la vida, tanqui me'ls ulls, o en els ulls, i la demanda seria ton descans de l'home, que cegues totes les roses de la vida, llançant-se a les fosses, a feixos adorants, dins una església vella, petita i compungida. El temps s'hi escola, plàcid, amb una pau sense mida. Les nits són plenes d'àngels i d'ombres bategants, i pel viatge hi entren els dies tots sagnants o amoretats com una viola dolorida. Bé són les tombes velles, les rels del vell altar. Damunt una tomba closa que hi senta jo passar. Les ones de la vida que pelegrina i escansa cercant una altra vida de més excelsa sort o prosseguint sa ruta triomfal sobre la mort. El salm d'ales immenses volant ple d'esperança.